Bé, benvinguts i benvingudes a una nova entrevista del Cugatenc de cara a les eleccions municipals. Avui és el torn de Ramon Gutiérrez, candidat de Sant Cugat en Comú. Gràcies per acceptar l'entrevista. Gràcies a vosaltres. Sempre fem l'entrevista en dos blocs, una de com arriba la candidatura a les eleccions i després ja parlarem de propostes. I el primer que t'he de preguntar és que per què no ha hagut coalició amb Podem? Pues és una molt bona pregunta. Jo també me la faig. Crec que aquí hem fallat una mica, no? Sant Cugat en Comú és un espai que portem... Pues jo crec que 4 anys ja construint, no? Des del principi amb les eleccions generals i autonòmiques, bueno, autonòmiques i generals, després doncs, amb el procés de confluència a nivell nacional i finalment en l'últim any amb el procés de confluència a nivell local. En aquest procés han participat persones d'Iniciativa, han participat persones també d'Esquerra Unida, han participat persones de Podem, inclús algunes que ara estan en aquesta llista que s'ha presentat, no? Doncs, autònomament, i també persones que no venien de cap d'aquests espais polítics, no? Que eren un dels objectius que nosaltres ens plantejàvem a l'hora de construir Sant Cugat en Comú. En aquest temps jo crec que hem fet molt bona feina d'inclusió de totes les sensibilitats. Hem treballat moltíssim perquè arribar a un escenari de fer la llista electoral sense necessitat de fer quotes ni sumar les representativitats, no, dels diferents actors a l'hora de fer aquesta llista. I, bueno, malauradament, doncs, hi ha hagut algunes persones que aquesta dinàmica, no, doncs, no els ha semblat prou bé, no? En els últims mesos, podríem dir mes i mig, hem hagut de negociar, no, amb aquestes persones de Podem que tenen, no, la marca i que, per tant, són legítimament Podem, un acord de coalició, que és com ells ho volien marcar. Nosaltres sempre hem apostat per un escenari de confluència, on no sumar partits, sinó sumar persones de forma individual. Al final, doncs, ens hem trobat amb un escenari, no?, en què ells pretenien un acord a dues bandes, entre Sant Cugat en Comú i Podem. Nosaltres consideràvem que Podem, si havia d'estar a alguna alçada, havia d'estar a la mateixa alçada que la resta d'actors polítics que van formar Sant Cugat en Comú i que, per tant, no podien parlar d'acord bilateral, sinó que havien de participar totes les persones. I al final, doncs, també, bueno, Podem va plantejar una proposta de màxims, bueno, de mínims, perdó, que des del nostre punt de vista, doncs, no es podia acceptar, no? Perquè malgrat nosaltres sí estàvem disposats a cedir un 30% de la llista, o sigui, estàvem parlant d'aquests termes, la capacitat de veto per part d'una part de la llista o de bloquejar decisions o de tal, nosaltres no creiem que això fos una manera de construir amb confiança. Què i vols de dir construir amb capacitat de veto? Perquè al final ells tenien un terç, el que proposaven. Ells proposaven un terç, però ells també proposaven que la presa de decisions es prengués sempre per consens i que en el cas que no hi hagués consens es pogués es garantís la llibertat de vot. Això, a l'hora de la veritat, és una capacitat, és un veto, no? És poder bloquejar qualsevol decisió amb la qual no estiguis d'acord. Llavors, això nosaltres no podíem acceptar. Parlant amb Gabriel Hoover, que ja li vam fer l'entrevista, es va dir que no era ben bé una llibertat de vot, sinó poder mostrar que hi ha una discrepància. Ah, sí, això, bueno, nosaltres això ja ho tenim assumit. El pas és que, bueno, la proposta que ells ens van fer no anava en aquesta línia. No. Nosaltres ja mostrem les discrepàncies inclús en el propi espai polític de Sant Cugat en Comú, o ja ho hem fet també, ho ha fet Iniciativa, i evidentment mostrar discrepàncies i quan hi ha diferents elements sí que estem disposats a explicar. El que no, nosaltres no som partidaris és de plantejar el que cada força política pugui votar separadament quan no hi ha acord de forma institucionalitzada i de forma marcada. Jo crec que no això ha de ser l'excepció. No es podia renegociar a partir d'això? Perquè ells feien una proposta, però es pot seguir parlant. Sí, sí, nosaltres també en vam fer una i no van voler seguir negociant. Es tira la culpa l'un a l'altre, eh? Ells diuen que no és per vosaltres. No, jo crec que al final la culpa és de tots. Al final la culpa jo crec que és de tots, però jo crec que també hem de ser conscients, no, de que aquí hi ha hagut una feina
de molt de temps, que venia de molt lluny, que hi ha un projecte, que en aquest cas és el nostre, que ha incorporat moltíssimes perspectives, que incorpora també gent de Podem, que tothom ha pogut tenir l'oportunitat de sumar de forma constructiva i de forma positiva en aquest projecte, i que a última hora doncs, hi ha hagut unes persones que han volgut negociar quotes i negociar coalició. I això sí que, bueno, jo crec que aquí hi ha una diferència. No, però el tema és que quan parles de gent de Podem en la llista de Sant Cugat en Comú, Podem com a partit el que va decidir és que s'havia d'anar en coalició. Per tant, la representativitat de Podem en qualsevol cas és l'altra banda, no? Bueno, sí, evidentment Podem, les sigles les té Gabriel, no? I tal, però això no nega que hi ha persones, jo no negaré la identitat de les persones que formen part de la candidatura que lidero, i hi ha persones de la meva candidatura que se senten de Podem i que són de Podem, i per tant jo no els diré, no, vosaltres no sou de Podem. D'acord, anem a la part més pragmàtica. 12 candidatures en total, una que ha pogut ser una única, finalment són dos. Això em recorda el que va passar l'any 1999, Iniciativa per una banda, Esquerra Unida per una altra, i finalment es van quedar en minoria les esquerres. Sí, aquest és el gran risc, i nosaltres és una de les coses que per això volíem sumar Podem, no? I per això volíem fer una coalició amb ells, encara que no fos el nostre objectiu i encara que nosaltres treballéssim en l'escenari de confluència. Perquè efectivament fa 20 anys, no? Justament unes municipals que van coincidir també amb europees. Ai, perdó. Unes municipals que també van coincidir amb europees, ens vam trobar que per aquests vots que Esquerra Unida, no? Doncs va treure, van implicar que a Iniciativa li faltés un regidor, que era el que faltava per la majoria d'esquerres. Jo espero que no ens trobem en aquesta situació en aquestes eleccions, perquè bueno, demostraria doncs, que al final la necessitat que tenen alguns de comptar-nos, no? Per poder negociar després, que així és com ens ho han expressat algunes persones de la candidatura de Podem, doncs crec que això és un error a l'hora de construir ciutat i de pensar en l'objectiu de fer una majoria d'esquerres. Teniu algun objectiu marcat de representació? Nosaltres ens marquem un objectiu de poder construir una majoria d'esquerres i de que ja, per tant, no parlem només de nosaltres, no? No ens marquem un objectiu només de cara a Sant Cugat en Comú, sinó que ens marquem un objectiu de cara a totes les forces d'esquerres a la ciutat. Evidentment, nosaltres ens agradaria poder obtenir creixement, no? I per tant, no mantenir-nos en els dos regidors que ara té Iniciativa, sinó que ja que hem sumat i ja que hem crescut com a espai polític i que incorporem més perspectives, doncs poder representar més regidors. El que també és veritat és que tenir més vots no vol dir tenir més regidors, i a vegades doncs, aquestes coses van com van. No? Si dius que no només mireu per vosaltres, teniu una estratègia conjunta amb la resta del partit? Nosaltres hem treballat conjuntament durant aquests 4 anys amb totes les forces polítiques d'esquerres del consistori. Tenim moltes coses que ens uneixen amb la CUP, amb Esquerra Republicana, inclús amb el PSC, que malgrat haver estat a govern en aquest mandat, també hem treballat qüestions amb ells. No puc dir que tinguem una estratègia de dir, no, el dia 27 ens reunim i firmem això i tal, però sí que crec que hi ha certa entesa i cert treball fet, no, entre les forces polítiques d'esquerres per tal de construir aquesta nova majoria. Tu vens d'Iniciativa, ara també formes part de Comuns com a partit a nivell local. I a nivell nacional. Com és compartir espais polítics d'aquesta manera? Doncs mira, per mi està sent molt enriquidor. I realment és una cosa que em fa sentir bastant orgullós. Iniciativa tenia un problema. No em fa vergonya explicar-ho. I és que teníem un problema de relleu generacional, no? Iniciativa era un partit doncs, amb persones grans que portaven molt de temps amb militància, amb moltíssima experiència, que això també és un valor positiu, però sí que és cert que costava moltíssim, no?, incorporar persones joves, persones noves en aquest projecte. Jo estic molt content de que amb el nou espai polític, amb Sant Cugat en Comú, hem pogut incorporar molta energia juvenil, no? O sigui, moltes persones que venen de cap espai polític, no? Que venen de casa seva i que tenen moltes ganes de treballar, que han plantejat qüestions des d'un punt de vista que no ens havíem plantejat fins ara i que en definitiva doncs, estem poguent sumar energies i sinergies
que no ens haguéssim imaginat fa 4 anys com a iniciativa sols, no? Per mi està sent molt fàcil, perquè la veritat és que tothom està molt engrescat, tothom té moltes ganes de fer campanya, tothom està col·laborant moltíssim amb les qüestions. Hem tingut un assaig general, que ha sigut les eleccions generals, on anàvem en coalició amb Podem, tot i que Podem no ha aparegut, i nosaltres hem fet moltíssima feina i tothom ha estat moltíssim al peu del canó. I jo crec que això, bueno, ens omple d'optimisme. Quan dius tot i que Podem no ha aparegut, què vols dir? Bueno, doncs que les persones que han decidit presentar-se en una llista separada de Sant Cugat en Comú no han fet campanya per les generals de Sant Cugat. Una de les crítiques que de vegades algú de Podem, però també gent que ha anat desvinculant-se de l'espai polític, és que Iniciativa ha cooptat molt l'espai dels comuns. Ja. Yeah. Bueno, jo crec que també és normal, no?, quan tens una organització que porta pues gairebé 40 anys a la ciutat, no?, primer el SUC, després Iniciativa, sempre amb representació institucional, sempre l'oposició, nosaltres no podem dir com diuen altres forces polítiques, però que sí que ha estat fent una feina i que aporta, doncs, un gruix de militància i que té un, no?, un espai legitimat a la ciutat, és normal que qualsevol actor d'aquesta confluència pugui sentir en algun moment un complex de germà petit, no? Tot i així, jo, clar, parlo com a Iniciativa, no?, però moltíssimes persones que formen part de la confluència i que no són d'Iniciativa reconeixen que hi ha hagut un esforç de generositat altíssim, no?, per part d'aquest espai que ja existia. I que mentre Iniciativa hagués pogut seguir fent, no?, com ha fet altres municipis, on realment bueno, el projecte d'Iniciativa ha perdurat canviant el nom, no?, jo crec que Sant Cugat sí que s'ha fet aquest esforç d'incorporar noves perspectives. I, de fet, l'exemple és que entre els 6 primers de la llista, no?, que presentem a les municipals, només 2 persones som d'Iniciativa. I això jo crec que és reflex també de que s'ha fet aquest esforç d'inclusió de perfils, de persones, de lluites, que fins ara no hi eren. I jo crec que és una crítica, bueno, que no té raó, no? És a dir, Iniciativa, quan fèiem assemblees i érem moltes persones, és que érem 30, ara quan fem assemblees i som moltes persones, som 70, no? Jo crec que això vol dir que hi ha hagut un creixement de persones que no són d'Iniciativa, que representen molt més del 50% de l'organització. Mm-hmm. Ara feia referència a la llista, quins criteris s'han seguit per a constituir? Doncs mira, la llista l'hem feta en base a la representar diferents generacions, diferents lluites de la ciutat i, per tant, moviments també socials que estan presents a la ciutat. L'hem fet en base a perfils professionals i persones que poden formar part d'un govern, no?, i que poden col·laborar amb el grup municipal que surti, també podent assessorar des dels seus àmbits diferents. Ho hem fet amb criteris de gènere, evidentment. La llei ens obliga, no?, que entre el 40 i el 60% de la llista sigui de dones, però jo crec que nosaltres hem fet un esforç extra per representar dones no només, o sigui, de diferents generacions i de diferents orígens i de diferents perfils. I també ho hem fet, al final, representant una mica el que és l'organització i, per tant, les diferents sensibilitats polítiques que també hi ha a l'organització. Fins a quin punt tu, com a candidat, i de fet únic precandidat abans de ser elegit, has tingut pes en la decisió de la llista o ha sigut una decisió més de col·lectiu? Bueno, jo crec que ha sigut una decisió col·lectiva d'una banda, però també és veritat que jo he fet una mica l'equip que a mi em convenia, no? És a dir, jo he fet l'esforç de treballar una llista de persones amb les que jo confio. En el moment en què a mi em van demanar diferents persones de l'agrupació que fes aquest pas endavant i que jo em presentés com a cap de llista, també em van dir, fes-te el teu equip, no?, i buscar les persones amb qui tu confiïs. Però, per sort, jo crec que a l'agrupació tenim moltíssima gent amb la que confio. És a dir, lo dur ha sigut haver de renunciar a persones, no?, per poder fer aquesta llista, perquè no hi cap tothom. Però jo crec que, malgrat que aquesta llista l'he escrit jo, diguéssim, no?, i he sigut jo
qui he fet cafès amb moltíssima gent i he intentat parlar, doncs, a veure quin interès tenia cadascú a l'hora de participar en la llista, sí que és, bueno, una llista que representa molt bé totes les sensibilitats i que tothom està molt còmode i que al final, doncs, tothom ha pogut opinar, no? I tothom ha intervingut en com s'elaborava. Per tant, malgrat l'he escrit jo, sí que m'agrada dir que és una llista que m'ha escrit molta gent. Parlem de proposta, abans d'entrar concretament als punts. Com s'ha evolucionat des de l'Imagina'm com ho s'han cugat, on ja es feia una declaració de principis, fins a tindre el programa definitiu? Bueno, hem fet moltíssima... O sigui, per primera vegada des que porto en política a Sant Cugat hem pogut fer un treball de programa on han participat més de 30 persones i on hem pogut arribar al detall de moltíssimes qüestions. Llavors jo crec que el procés programàtic que va començar amb l'Imagina ha sigut un èxit en el sentit que hem pogut tenir un programa que, malgrat no és un programa llarg, sí és un programa dens, en el sentit que hi ha moltes propostes i que estan molt ben explicades i que bueno, per mi toca, no?, moltíssimes qüestions, les principals i les més de detall de la nostra ciutat. A mi m'agrada molt el nostre programa, estic molt orgullós i a més, doncs, dona la casualitat que hem sigut dels primers partits en presentar-lo, no? Ara estem veient, doncs, com altres forces polítiques copien, no?, inclús algunes de les propostes que nosaltres hem liderat durant aquests 4 anys d'iniciativa en l'Ajuntament i hem incorporat en el programa. Jo, per mi això és un èxit, no? Parlem llavors del programa i en concreció, plantegeu 4 eixos. De fet, hi ha alguns temes que sí que vull tractar amb tots els candidats, però vale. Potser m'escapa una mica de l'eix per a parlar en els mateixos termes i que la gent pugui comparar. Molt bé. Comencem per ciutat habitable. Allà entra l'habitatge, que segurament és un dels grans temes de mandat. I la primera preocupació o reflexió que ve quan parlem d'habitatge és que tenim una ciutat gairebé acabada. I, per tant, què es pot fer per augmentar l'habitatge? En termes urbanístics, és cert que cada cop hi ha menys terreny, diguéssim, no?, per créixer. I és veritat que tenim una ciutat, doncs això, que li costa, que trobarà moltes dificultats a l'hora d'expandir-se més, no? Però sí que hi ha un repte, que és la densificació, diguéssim, no? Això no ho posem al programa en aquests termes, però sí que és veritat que hem de poder parlar, doncs, de proposta de plurifamiliar en espais, en barris on ara mateix és unifamiliar, no? I hem de poder parlar de... Ja no només pel creixement de la població, que jo crec que això no ha de ser un objectiu, sinó per fer l'habitatge més assequible, no? És a dir, perquè no pot ser que visquem en una ciutat on els nous habitatges són de luxe, no? Cal que polítiques en aquest sentit. I això, la política urbanística, jo crec que s'haurà de plantejar en els propers anys, no tant en termes de requalificacions noves i nous desenvolupaments, sinó en repensar tot allò que ara ja tenim desenvolupat, no?, i refer-ho amb propostes com, per exemple, el 30% d'habitatge assequible, no?, que això és una modificació de PGM, és una modificació urbanística, però que el que ha de fer és que les noves promocions en terreny ja consolidat, doncs, assegurin un 30% d'habitatge social. Va bé que parles ara del 30% perquè volia fer un repàs a mesures que s'han debatut i intentat aplicar aquest mandat, i la primera és la del 30%. Tal com s'ha aplicat a Sant Cugat, vosaltres dieu que no l'acabeu de veure. No és que no l'acabem de veure, és que no la veiem. No la veiem en definitiva. El 30% d'habitatge assequible ha de poder incidir sobre l'habitatge consolidat, com deia abans. A Sant Cugat hem aplicat el 30% en el sòl no consolidat, és a dir, en aquell que encara s'ha de desenvolupar, en aquell que ha de tenir un pla urbanístic específic a l'hora de poder-hi començar a construir, diguéssim, no? Sobre el consolidat, el que fem és demanar permís, no? Dir, bueno, no, promotor, si vols fer el 30%, guai, si no, doncs potser et faig el tanteig i retracte, no? Però potser, perquè al final dependrà de la voluntat política de l'Ajuntament, de si té la capacitat d'inversió, perquè el tanteig i retracte implica comprar aquell sòl i implica construir-lo tu, i per tant l'Ajuntament pot decidir no exercir aquest tanteig i retracte, no? És a dir, ara ens reservem el dret a fer-lo servir, però només com a amenaça. La següent mesura, pla d'acció de promoció. Sí, bueno, es va aprovar un pla d'acció que per nosaltres era una mica el conte de lletera,
No? En plan de, no, compraré aquest terreny i després amb els beneficis podré comprar aquest altre i després podré comprar aquest altre, però al cap i a la fi no plantejava uns objectius concrets, és a dir, plantejava que el creixement de la població era un, que jo crec que ara, no, al cap de 2 anys, bueno, 1 any ni poc des de que hem aprovat el pla, ja està, ja no es compleix, no, aquelles prospeccions, aquells objectius. I a part, doncs, hi hem començat noves promocions i coses que no estaven en el pla d'acció. O sigui, que hem fet un pla que en un any ja ha quedat antiquat, i era un pla que era pel 2030. Llavors ja vam dir que era bueno, això, un conte de la lletera. L'índex de referència del preu del lloguer. Doncs això és responsabilitat de la Generalitat. Necessitem que la Generalitat faci que aquest índex, tal com diu la llei 24-2015 de dret d'emergència d'habitatge, sigui normatiu i que, per tant, els ajuntaments puguem normativitzar sobre aquest índex i que puguem aplicar bonificacions d'IBI i puguem aplicar mesures que ara mateix no es poden aplicar per culpa d'això. També necessitem tenir aquesta capacitat que deia abans que ens ha de donar l'Estat per poder limitar els preus del lloguer, per poder dir a nivell local, no, en aquest, agafar l'índex de preus del lloguer i dir a Sant Cugat, no? Serà, no serà possible que tu, quan renovis un contracte de lloguer, pugis el preu del lloguer per sobre del que marca l'índex. No? Això també ho necessitem aquesta competència. Això implica també sancions, no només bonificacions? Bueno, clar, haurem de veure quina és la manera més factible de poder-ho desenvolupar. Poden ser bonificacions a aquells propietaris que lloguen bé, o si obtenim aquesta competència i, per tant, podem prohibir que el lloguer pugi del que marca l'índex, doncs llavors haurem de sancionar a qui els puja, no? Perquè estarà incomplint una prohibició. Observatori local de l'habitatge. Bueno, l'altre. Això és un espai que havia de servir per reflexionar sobre quins són els reptes de l'habitatge i tot això, i sobretot per analitzar i per obtenir dades de quin és l'estat dels preus i l'estat, no, i la dignitat dels habitatges de la nostra ciutat. I l'únic que s'ha fet ha sigut una xerrada molt interessant un dia de la Carme Trilla, però no s'ha tornat a reunir més, no ha fet cap estudi, cap diagnosi, res. No? De fet, no sé si ho tenies apuntat ara, però tenim la taula de l'habitatge que s'ha creat posteriorment, que el que ha servit ha sigut per fer unes dinàmiques en pòstits i poder pensar una mica quines propostes guais tenim per la ciutat, però que a l'hora de la veritat, doncs això, no? Tampoc té dedicació pressupostària, tampoc té competències per poder desenvolupar res, i que per tant ens quedem molt amb la reflexió, en agafar idees dels altres, no? Com la xarxa d'economia social, quan fa la taula d'habitatge, quan fa propostes d'habitatge cooperatiu, i dir que nosaltres, no? Bueno, dir que nosaltres no, i dir que ells també ho faran. No? Clar, això és, bueno, jo crec que això és deshonest. No? És dir, plantejar que totes les polítiques d'habitatge d'aquesta ciutat sempre estiguin plantejades en temps verbal futur, no? Farem, proposarem, investigarem... En qualsevol cas, la taula sí que intenta ser un àmbit de participació, no? Intenta ser-ho, però el propi sindicat de llogaters es va haver d'aixecar la taula de l'última reunió que es va fer, perquè realment veien, no?, que aquella feina no estava servint per res. S'ha de canviar alguna cosa, serveis socials, per atendre l'emergència? Uau, moltíssimes. Serveis socials han de canviar moltes coses. Serveis socials s'aguanta gràcies als treballadors i treballadores dels serveis socials. Però hi ha un problema en el sentit de que a la nostra ciutat hi ha un estigma amb els serveis socials. Hi ha moltíssimes persones que podrien ser usuàries de drets socials. De fet, ho diré d'una altra manera, totes les persones que viuen a Sant Cugat hauríem de poder ser usuaris de drets socials. És un dret. És com la sanitat pública, és com l'educació pública. És per tothom. Però segueix tenint l'estigma de que només hi hem d'anar els pobres, no? Només hi hem d'anar les persones que tenen problemes per sobreviure, per arribar a final de mes, per no sé què. Llavors, quan ens trobem que el 58% dels treballadors, de les persones que viuen a la nostra ciutat, el 58% de les persones que són pobres de la nostra ciutat tenen feina, no? Vol dir que hi ha persones que tenen feina i diuen...
Bueno, però jo no es consideren en exclusió social, no es consideren en pobresa, no consideren que els serveis socials vagin bé ells. I per tant, ens passen coses com ahir un regidor d'Economia en un debat, no, en Carles Brugueroles, dient que, bueno, que si a Sant Cugat no destinem prou diners als serveis socials és perquè no hi ha demanda. Clar, això és greu, perquè implica que no, tenim, hi ha aquesta política d'amagar els serveis socials, de fer veure que no hi són, de mantenir aquest estigma i de que les persones que necessiten anar-hi no hi vagin perquè això no va amb mi, i a l'hora de la veritat estem generant molta més desigualtat, estem generant expulsió, quan podríem estar ajudant moltíssim a les persones que ho necessiten. Però en aquest mandat també s'ha parlat molt de l'empresa pública d'habitatge i quasi com a eslògan ha aparegut el Repensem Promusa. Vosaltres com enteneu aquest repensament? Bueno, nosaltres vam plantejar la moció que es va plantejar per repensar Promusa gairebé a principi del mandat. Promusa té diferents qüestions estructurals que cal canviar. Primer, el pes organitzatiu de l'empresa, no? I ara mateix hi ha uns càrrecs directius, uns sous que són desorbitats, una estructura que potser no hauria de ser d'aquesta manera, i per tant hi ha una manera de funcionament que crec que s'ha de repensar i que, ha de poder, i que hem de poder transicionar cap a un altre model. I després també hi ha cal repensar els objectius, no? És a dir, jo crec que una empresa que estava pensada per la promoció d'habitatge, no? Que ha acabat assumint altres serveis públics, cal valorar si volem que segueixi d'aquesta manera o cal que se centri només en les qüestions d'habitatge, no? Ara mateix la perspectiva que té l'equip de govern és que segueixi sent una empresa d'habitatge i que la resta de serveis segueixin per finançar això, no? Jo crec que si assumeix serveis públics ha de poder garantir la vocació de servei públic d'aquests serveis i que no han de tenir l'objectiu de finançar, no? Àrea verda, pàrquings, els locals de Promusa han de poder vendre's no a preu de mercat, sinó també a preus de protecció oficial, i per tant són tots els serveis que ofereix aquesta empresa municipal han de tenir vocació de servei públic i no vocació de finançament de la qüestió de l'habitatge només. Encara que ens hem allargat molt en habitatge, estem en la part de ciutat habitable. Sí. Allà també incorporeu la municipalització de l'aigua. Sí, és que de fet el tema de ciutat habitable també plantegem totes les propostes relacionades amb medi ambient i clima. Entrarem també en clima. Alguna altra cosa. Però... Sí, sí, també plantegem el tema de la municipalització de l'aigua. Just ara, al ple de maig, aprovarem una pseudopròrroga del contracte de Sòria. No és una pròrroga, sinó que és una continuació del servei, perquè evidentment no podem deixar la ciutat sense servei d'aigua, però el juny de 2019 acaba el contracte de Sòria de l'any 79. Llavors tindrem màxim 2 anys per replantejar aquest servei. Nosaltres una de les coses que ens plantegem és si aconseguim un govern d'esquerres al maig, municipalitzar-la. I per tant és una de les nostres propostes estrella i poder aconseguir una empresa pública que sigui qui gestioni l'aigua a la nostra ciutat. D'acord, però mirant processos d'altres llocs com Terrassa, per exemple, no hem vist que ha sigut molt complicat, i a més després fins i tot algun, no directament el servei d'abastament, però controlar els comptadors o tot això, acaba fent la mateixa empresa. Bueno, en el cas de Terrassa també ho està fent la mateixa empresa perquè està buscant la manera de transicionar fins que sigui del tot públic, eh? També perquè ells tenen l'experiència de fer-ho fins ara, no? I per tant necessitaven poder aprofitar això. Però l'empresa pública que ha assumit el servei d'aigua ha subrogat, no, subrogat no és la paraula, perdó, estic una mica espès. No, tampoc. S'ha quedat amb tot el personal que ja tenia Aigües de Terrassa, no? Jo crec que, bueno, haurem de veure quin és el model. Vull dir, pot ser que acabem això, subrogant qüestions que ara mateix fa Sòria i que per tant necessitem que la segueixi fent durant un temps. Però l'objectiu ha de poder ser que una cosa que és un servei universal, o sigui, que és un dret universal que tothom està obligat a tenir a casa seva, no estigui en mans, doncs, d'això,
uns mercenari. No, cal la possibilitat que per un tema d'economia d'escala a l'Ajuntament li costa més diners tindre la gestió pròpia que no tenir-la subcontractada? Pot ser, però hem de seguir repetint. Jo he de seguir repetint. L'aigua és un dret universal. No, o sigui, si ens és més barat fer-ho d'una forma supramunicipal, doncs llavors haurem d'apostar per treballar amb altres municipis que també estan en aquesta situació, que estan en procés també de remunicipalització o que ja tenen empreses públiques municipals per intentar-ho. Per exemple, hi ha una proposta de que fer una empresa d'aigües metropolitana, no? I que per tant no sigui només local. Si és la manera de poder reduir costos a la ciutadania, doncs fem-ho. Però jo repeteixo, hi ha altres serveis que ningú es planteja si són deficitaris o no, o si ens costa més, no? Per exemple, algú podria dir l'escola privada és més barata que l'escola pública. Per què? No? És més barat per les arques municipals fer concerts econòmics. Sí, però a l'escola pública es garanteix uns drets, una igualtat, un accés que la concertada no. Doncs amb l'aigua, que és un dret universal, repeteixo, també ho hem de poder fer d'aquesta manera. Aquesta hipotètica futura empresa d'aigües municipal pot tindre alguna fórmula de gestió comunitària, és a dir, amb participació de la gent? Jo crec que totes les empreses municipals han de poder tenir aquest component. M'ho he deixat quan parlàvem de Promusa, també, no? Jo crec que, seguint l'exemple de les empreses cooperatives, que són empreses democràtiques en si, jo crec que les empreses públiques, que també són de tots i que són de tothom, han de poder incorporar elements de gestió comunitària. Jo t'ho preguntava perquè és una de les 15 mesures que ha incorporat la xarxa d'economia solidària a nivell nacional per al foment de l'economia social i solidària als municipis. Sí. Coneixes el document? El conec, l'he estudiat tard, diguéssim. Hi ha algunes qüestions que hem pogut incorporar en el programa, altres que no, com ens passa amb moltíssimes propostes de moltíssimes entitats, però en general comparteixo molt les propostes. Sí. Parlem de mobilitat, proposeu refer la xarxa d'autobusos urbans, però a més això ens coincideix en una finalització del contracte, no sé com es pot encaixar una cosa en l'altra. Sí, hi ha una proposta feta per l'Assemblea d'Usuaris del Transport Públic a la nostra ciutat que planteja una xarxa amb menys línies, menys parades, però més freqüència, no? I més intermodalitat. Nosaltres crec que hem d'anar a un model d'aquest estil, fent que quan tu vagis a buscar el bus no hagis d'estar 30 minuts esperant-lo, sinó que sàpigues doncs, que en màxim 15 et passarà algun bus que et portarà i que et podrà solucionar el viatge i que la ruta no durarà més d'una hora fins que arribis a destinació. No? Com deies, fins ara el contracte és un contracte municipal, ara, en el moment que acabi, al tardor, serà un contracte metropolità. I per tant serà l'àrea metropolitana qui farà el plec del nou contracte de transport públic. Però això no vol dir que nosaltres no puguem incidir sobre aquest contracte. De fet, és positiu que la xarxa de bus que s'ha d'interconnectar amb tota l'àrea metropolitana es plantegi des d'un punt de vista metropolità i que sigui l'AMB qui el pagui, que per això hi paguem, no? També el tema doncs, de l'impost metropolità a l'IBI. Però el que jo crec que és necessari és que l'Ajuntament treballi amb l'àrea metropolitana, igual que fa amb molts serveis que tenim mancomunats a nivell metropolità, perquè el model de transport públic vagi en aquesta línia i no en el que tenim actual. No entrarem tampoc a detallar cadascuna de les mesures, però hi ha una que ve molt... Si em preguntes jo detallo, sí, que tinc. Hi ha una que ve de molt lluny i que fa anys que se n'està parlant, que és l'intercanviador Renfe Ferrocarrils. Què pot fer l'Ajuntament aquí? Regionàrif i buscar la manera de reconnectar aquella zona. Per exemple, tenim la proposta de Parc Metropolità de Bosc de Vullpedreres. No? Amb aquesta proposta diguéssim que es ressignificarà l'accés de l'escola Alpins del Vallès. No? I a través d'això podem reconnectar millor les estacions de Vullpedreres amb la de la Renfe. Però no només. Tota aquella franja que ara mateix tenim buida, no? I tenim, no? Que ocupa l'estació de Renfe i pàrquing i tot això,
allò ho hem de ressignificar i hem de poder donar-li bueno, un espai que serveixi per connectar les dues estacions. L'ideal seria desplaçar l'estació de Renfe, fer-la més a prop de l'estació de Valleres. Però jo entenc que això no estem en un... Bueno, potser sí que ho estem, però en moment de vaques gordes, diguéssim, com per poder fer aquest tipus d'inversions, que no la faríem nosaltres, no? Que seria una inversió de l'Estat. Però en tot cas hem de poder-ho treballar. També parlant de l'estació de Renfe, és una estació que té molts problemes, no? A nivell d'accessibilitat, a nivell de serveis, és a dir, de lavabos, bueno, a nivell de foscors, bueno, per tant, també a l'hora de reivindicar amb Adif i a l'hora de reivindicar amb el Ministeri de Foment també hem de parlar d'aquella estació. I parlem finalment d'aquest bloc de medi ambient, també teniu moltes mesures, jo només apunto algunes, en tot cas, la gent que estigui mirant el vídeo, que consulta el programa, igual que quan la resta de partits es tragui. Però hi ha un punt que diu declarar l'emergència climàtica. Uh-huh. Què significa això? Això és una qüestió que els moviments de Fridays for Future, tots aquests moviments que estan sortint ara, no? Però no només els que existeixen ara, sinó alguns que porten ja bastants anys treballant en aquesta qüestió, és un llenguatge que fan servir, no? De declarar l'emergència climàtica en lloc de parlar ja no només de canvi climàtic. Estem en una situació límit pel nostre planeta i necessitem voluntat política. Llavors, això vol dir que l'Ajuntament es posiciona a favor d'aquests moviments i que es posiciona a favor de qui reivindica que el clima ha de deixar de ser un discurs en campanya i es necessiten polítiques concretes. Des del municipi podem fer poques coses, a part de significar-nos a favor d'aquesta lluita, podem fer accions molt petites, no? De petita escala, d'escala local, en temes de mobilitat, en temes de verd urbà, en temes de contaminació i pol·lució, amb qüestions limitades. No canviarem ni el sistema productiu, no canviarem el sistema de residus de tot el món, però podem canviar algunes coses de cara a nivell municipal. Però sobretot necessitem un ajuntament que es posicioni, no?, amb tots aquests moviments de canvi. Passem al segon bloc del programa, Ciutat Acollidora, allà parlo d'ocupació i realment tenim diverses propostes, però estem en una situació en què l'atur a Sant Cugat és molt baix. Sí, però també hem de parlar de precarietat i tot i així, encara que sigui baix, jo crec que nosaltres el que som és exportadors d'atur. És a dir, persones aturades a la nostra ciutat el que fan és marxar de la ciutat. Per tant, no deixa de ser un problema. Malgrat no estiguem censats a la nostra ciutat, sí que generem atur. Proposeu una moneda social. Sí, creiem que és una bona proposta per, d'una banda, fomentar l'economia social i cooperativa, l'economia de proximitat, no? el comerç de proximitat, i de l'altra, ajudar als col·lectius, no? que estan més en risc d'exclusió social. És a dir, fer propostes com fan a la ciutat de Barcelona de renda mínima municipal basada en moneda social o en moneda local, jo crec que és una molt bona idea. I com funcionaria aquesta moneda? Si és una cosa que dependria directament del municipi, podria fer més àmplia? Doncs, mira, exacte. No sé què ha fet. Ha fet una foto. Sí, ha fet un... És el que et deia abans, que demano campanya? Sí. Doncs des 20 minuts ja grava la meitat, veus? Bueno, hauríem de veure com es desenvolupa. Al final hi ha molts experts i moltes persones que estan treballant en aquesta qüestió també a la nostra ciutat i hem de poder comptar amb aquest coneixement.
i veure, doncs això, si ens podem aliar, si podem generar sinergies amb altres monedes socials i locals que es creen a l'àrea metropolitana, però en tot cas sí que necessitem un projecte municipal propi. Teniu diversos punts d'educació i un és un dels grans temes que tenim cíclicament, que és la zonificació. Quina proposta concreta feu? Nosaltres creiem que és necessari no barrar el pas a la idea de la zona única. No? És a dir, barrar el pas a la idea de que els estudiants a la nostra ciutat puguin anar a qualsevol escola de tota la ciutat, sinó que necessitem doncs, que al final l'escola que et toqui sigui la del teu barri, no? I que tota l'escola pública sigui prou bona com per no generar aquesta competició entre centres de veure qui té el projecte més guai i a veure qui atrau més estudiants. I crec que això és una perversió en el sistema i necessitem doncs, això, posar en valor que totes les escoles municipals són boníssimes i que per tant et toqui la que et toqui, si és la del teu barri, serà la millor. També demaneu fer complir les ràtios que pot fer un ajuntament, perquè no és competència seva. És veritat que no és competència seva, però hi ha moltíssimes coses que portem al programa que no són competència directa municipal, però la interlocució i el debat, no? I el diàleg que pot establir un regidor o regidora d'educació amb la conselleria és molt més elevat que el que pot fer un director d'un centre. I també incorporeu en aquest eix la seguretat. I en un dels punts dieu garantir els efectius necessaris per a poder... Sí, sí. Home, està clar que s'han de poder... Si hi ha unes ràtios, són per alguna cosa, no? Per tant, hem d'augmentar el nombre de gens. Segurament, sí, sí, sí. Haurem d'augmentar el nombre de gens perquè no complim les ràtios. Al final, la seguretat és una qüestió greu, també, a la nostra ciutat. Hi ha molta gent que ho està passant malament, no? Que té aquesta sensació d'inseguretat. Ara, nosaltres també diem augmentar ràtios perquè creiem en un sistema públic de seguretat, no? I perquè creiem que la seguretat ha de poder estar en mans de l'Estat i de l'administració pública, perquè també augmentar ràdios i augmentar el nombre d'agents és evitar que hi hagi barris que es contractin seguretat privada, no? Necessitem anar en aquest model de defensar, no? I de defensar lo públic i de que la seguretat estigui en mans de lo públic. I què hi ha més enllà del nombre d'agents? Doncs més enllà del nombre d'agents hi ha la qüestió de la tecnologia, hi ha la qüestió de la convivència, hi ha la qüestió de la xarxa. Per nosaltres això és prioritari. Qui se sent més segur, no? Diuen totes les enquestes i tot això, no és qui ja té menys robatoris en el seu barri, sinó qui coneix millor els seus veïns. I això és una cosa que diuen, no? Tots els estudis en termes de seguretat. Si nosaltres apostem per unes xarxes veïnals, no per uns grups de WhatsApp, que a vegades només serveixen per atiar la inseguretat i no dir una persona sospitosa pel meu carrer, sinó la comunitat, no? És a dir, si fem que als barris hi hagi una xarxa forta de veïnatge i de coneixement entre veïns, ens sentirem en una ciutat molt més segura. Que això no creu que necessitem agents, que això no creu que necessitem apostar per solucions també tecnològiques. No parlo de càmeres, però sí que crec que és important el tema de la xarxa i el veïnatge. Què són solucions tecnològiques, no càmeres? Bueno, doncs poden ser el tema de sensors, poden ser el tema de drons, poden ser... No? Bueno, hi ha molts elements que poden servir. Un altre bloc que teniu és el de ciutat en xarxa. Aquí parleu de cultura. Molt bé, entrar a cada punt, sí que vull preguntar-te quin és el gran problema que té el model cultural actual a Sant Cugat? Jo crec que el principal problema és estar relacionat amb els equipaments. Tenim uns grans equipaments que funcionen molt bé i uns equipaments de proximitat que potser necessiten millorar i també un suport a les entitats culturals. No? És a dir, jo, per nosaltres, una de les coses que plantegem al programa és la... Bueno, que de fet abans amb la pregunta del Sangrà Cultural també n'hem parlat, no? Necessitem que les entitats culturals s'impliquin en la gestió dels equipaments i per tant la programació, diferents qüestions relacionades amb la gestió sigui doncs això, participada pels actors i pels grups de creació també locals. Com a gestió compartida. Com a gestió compartida, exacte. Algo similar al que s'ha proposat a la Sala Polivalent?
Bueno, és que el de la sala polivalent ho conec poc perquè s'ha proposat així molt a grans titulars, però encara no estem parlant de res concret. Però si la qüestió és un model on les entitats decideixin i cogestionen amb l'administració local, sí. En aquest bloc també parleu d'esport i volia preguntar-te concretament pel paper de l'OMET, que ha sigut un dels temes que ha generat una mica de debat aquest moment. Però què vols dir? L'OMET, en quant a activitats extraescolars, ha sigut un dels temes. Llavors, com aposteu que hauria de ser aquest model? Bueno, nosaltres en el programa no parlem d'això. Yeah. Per això et puc preguntes. No? Jo crec que el model de l'OMET és un model que ha funcionat. El problema de l'OMET jo crec que és que el que ha sigut polèmic en els últims anys ha sigut sobre l'empresa que el gestiona. No? Mm. És a dir, si ha de ser una empresa o ha de ser una altra o hem de buscar la manera d'allò. Jo, com amb tots els serveis públics, no, el que sempre dic és està clar que podem concessionar i podem fer que una empresa ho gestioni, però necessitem que la vocació de servei perduri. I necessitem que l'administració local, quan concessiona, no es desprengui totalment d'aquell servei i se n'oblidi. No? Mm. Jo crec que amb l'OMET necessitem doncs, això, poder seguir fomentant l'esport de base i seguir fomentant doncs, l'esport per tothom, que és el nom que li dona, i per tant doncs, haurem de fer més seguiment a l'empresa que ho gestiona. I l'últim bloc que teniu és el de Ciutat Compartida Democràtica. Uh-huh. Aquí parleu de participació i proposeu una reformulació dels consells de barri i també la creació d'assemblees de barri. Uh-huh. Com seria aquest model? Mira, nosaltres pensem que els consells de districte, que és el nom històric no, d'alguns d'aquests consells, han de ser uns espais molt més de decisió i no tant d'informació. No? Perquè vagi el regidor de turno, expliqui quatre coses i els veïns preguntin, per això ja tenim les audiències públiques, que potser les podem descentralitzar i queda arreglat. No? El que necessitem amb els consells de districte és que siguin espais d'autèntica decisió, per tant, que tinguin pressupost assignat i competències per desenvolupar. Això també implica reformar qui en forma part i parlar doncs, de que els membres tinguin certa representativitat, o certa no, tinguin representativitat. Això voldrà dir doncs, buscar o si ha de ser un procés d'elecció veïnal, si hem de fer un base a vots a les eleccions, bueno, no ho sé, eh? Però vull dir que hem de fer un procés doncs, de representativitat i assignar-hi un pressupost perquè pugui desenvolupar unes competències concretes. No? I també parlem doncs, que, per exemple, els diners de lliure disposició, que ara mateix es disposen només en inversions, tot i que a vegades es destinen a coses més d'ordinari, doncs potser els podem destinar directament amb els pressupostos participatius que ja s'estan territorialitzant, fer-ho encara més territorialitzat, fer-ho encara més que els consells de districte i els consells de participació s'impliquin en aquests pressupostos participatius i no sigui només una participació individual, i apostar per això, perquè els veïns s'impliquin no? i perquè els consells de districte siguin un autèntic element de descentralització de la política municipal. I pel que fa a les assemblees de barri per nosaltres són un instrument que hem de poder fer servir en aquells barris que potser estan més allunyats o que potser per forma geogràfica o el que sigui doncs, no tenen tant a veure amb el consell del seu districte no? o amb el consell de la zona a la qual estan afegits. Han de ser unes assemblees on directament hi participa el veïnat, no? perquè són barris petits, on potser no fa falta que només hi ha una associació de veïns o dues, màxim, i per tant necessitem que siguin els veïns directament els que hi participin. Aquesta reformulació implica que llavors els consells de districte hauran de tindre les seves decisions hauran de ser vinculants. Sí, sí, clar. Això no pot ser un problema per l'Ajuntament, perquè depèn de quines coses que puguin sortir en el marc de participació. És que jo no crec que... O sigui, si aquests òrgans són òrgans representatius i, per tant, hi ha unes majories i hi ha uns elements que tal, no té per què ser un problema. D'acord. Et vincula a aquest tema en una de les propostes que sorgeix de la Floresta, que és crear un Consell del Poble com un camí cap a una EMD. Això ho compartiu? A veure, com a camí cap a la EMD, clar, és que això, aquesta és la part amb la qual potser nosaltres no compartim del tot. Nosaltres creiem que sobre la EMD és un debat que ens hem de prendre molt seriosament, que hem de poder parlar sobre això.
sí creiem que cal un Consell de la Vila, Consell del Poble, Consell de Districte, digue-li com vulguis, que tingui competències assignades, com deia, com tots els Consells de Districte, que tingui una major representativitat dels seus membres respecte al que és el barri i que, per tant, les decisions siguin vinculants. Si això vol dir tirar cap a un MD, jo crec que no. Jo crec que això vol dir tirar cap a un element molt més descentralitzador de la nostra ciutat. I crec que amb això podem fer moltíssimes coses i és un espai per on podem transitar durant moltíssims anys. I per què no l'MD? Doncs mira, l'MD per mi és, un, és una institució que a Vall d'Oreig tampoc m'agrada. És a dir, és una, és un, és una forma de govern que per Vall d'Oreig tampoc m'agrada. Per què? Perquè és un element, diguéssim, una mica anacrònic. No? A mi m'agradaria que Vall d'Oreig triés una... pogués tenir un govern propi, com ho deu. Si no ho acabem de tenir el mòbil, ja està. Però això és que s'escalfa o què? Mira, ara mateixa és que ja no li queda més memòria. Abans era que s'havia escalfat. Ai, vaja. Mira que borrat entrevistes. Et posava una foto. Però com ho faràs? Bueno, és bon. Ho deixaré i ens pujar-lo. Vale. Està gravant o no? Sí, està gravant. Ho he deixat tota la zona sabent que podia passar. Vale, vale. Doncs el tema de la MD, a mi m'agradaria que la MD tingués un govern no, vinculant, propi, com té ara, més autònom del que és l'Ajuntament, però que no fos des d'un punt de vista tan anacrònic i tan poc democràtic. És a dir, aquí, ara mateix el sistema de les MDs, tal com està regulat a nivell català, no és un sistema prou democràtic i prou representatiu i bueno, i deixa molt que desitjar. De fet, ni tan sols es regula com es finança, no? Tot depèn d'un conveni entre el propi Ajuntament i la IMD. Jo crec que això és bueno, massa aleatori. Mm-hmm. No és ben bé el mateix, però tenim dues propostes d'ampliació de Sant Cugat. Una és Valltineda i l'altra és Bellaterra com a IMD. Això com ho veieu? A mi aquestes propostes em fan molt de por. Em fa més por la part de la Bellaterra que la part de Valpineda, però em fa un por perquè al final és situar un debat en uns termes de dir jo no... És a dir, les fronteres dels municipis no estan... O sigui, jo soc partidari de que de dissoldre-les, de que siguin una mica més poroses, però... Dir, vull deixar d'estar en aquell municipi per estar en un altre, quan els motius són bàsicament econòmics o d'inversions, és perillós. No m'estic explicant, no? Sí, sí. Vale. Però llavors, clar, com a mínim Bellaterra sí que ha iniciat un procés. No, Bellaterra no ha iniciat cap procés perquè no, legalment no és possible. Això tinguem-ho present. És a dir, ells han iniciat un moviment i una proposta política i han intentat donar-li donar-li forma institucional, però no té reconegut a nivell institucional, perquè bueno, vivim en un país en què aquestes qüestions són molt difícils de canviar, que no dic que hagin de poder ser més fàcils, però jo crec que no té reconegut. A part, és que bueno, en aquest moviment, des del meu punt de vista, Bellaterra és un moviment una mica egoista. És a dir, jo sóc el barri amb el PIB més alt de Cerdanyola i prefereixo anar-me'n al municipi del costat que tenen un PIB més similar al meu. I l'últim tema d'aquest bloc, ja també per anar tancant l'entrevista, és la transparència de la corrupció, que ha sigut un altre tema clau d'aquest mandat, i proposo una oficina d'anticorrupció municipal. Uh-huh. Quina funció hauria de fer? Bueno, hauria de ser una oficina que, amb bastant independència del que és el poder municipal, pogués controlar i fer seguiment d'aquells expedients urbanístics, d'aquells expedients d'obra, d'aquelles qüestions que, no només de les que poden generar sospites, sinó també doncs, de les que de forma d'ofici aquesta oficina vulgui revisar. I acabem ja preguntant-te per possibles pactes. En què pactaríeu? Nosaltres estem disposats, com he dit abans, a fer una majoria d'esquerres, sumar amb totes les forces d'esquerres
possibles. Nosaltres anem des de la CUP al PSC, passant per Esquerra Republicana, i per tant estem disposats a pactar amb qualsevol d'aquestes forces per poder acabar amb més de 30 anys de govern convergent i per tant fer aquest exercici de higiene democràtica que la nostra ciutat li fa falta. Ramon, encara que ens ha fallat la càmera i espero que tinguem bastant vídeo, gràcies per haver-nos atès. Gràcies a tu.